No cal dir que avui, per mi com a directora general de Patrimoni Cultural, és una satisfacció poder presentar aquesta sessió de conferències que s'emmarquen dins de les jornades europees del patrimoni que avui comencen i que seran fins al diumenge, dia 11 d'octubre. Les jornades europees de patrimoni són, segurament tots vosaltres ho coneixereu, les coneixereu, són l'esdeveniment cultural participatiu més important a nivell d'Europa, dels quals ajuntaments, entitats, agrupacions culturals locals d'arreu d'Europa són les encarregades d'organitzar, no?, aquestes activitats amb un objectiu clar, que és facilitar els recursos per descobrir i viure el patrimoni cultural, concebut com un bé tant a nivell local com a nivell europeu. Són molts els municipis i entitats de Catalunya que participen en aquest esdeveniment. Hi ha programades més de 439 activitats gratuïtes de diferents tipologies, jornades, portes obertes, visites, lògicament visites guiades, tallers, tallers, conferències, concerts, etc. Distribuïdes aquest any en 181 municipis. Totes, com amb la situació que estem vivint, totes elles es duen a terme amb totes les pertinents mesures sanitàries i també podem dir que, tot i que és un any diferent a la resta, s'ha complert aquest lema que tenim, que no és només un lema, sinó és una realitat de que la cultura és segura, i podem dir que estem més o menys amb el mateix nombre d'activitats que es van programar l'any passat. Catalunya pren part en aquest esdeveniment des de la seva creació, que va ser l'any 91. Llavors, en aquell moment, impulsat, lògicament, pel Departament, amb la col·laboració de la Federació de Municipis, amb l'Associació Catalana de Municipis, l'IRMU, l'Institut Ramon Muntaner, i també des del 2019 comptem amb la col·laboració de l'Associació Capital de la Cultura Catalana i Catalana Sacra. És un esdeveniment obert per tothom i és una gran oportunitat de continuar coneixent la riquesa i l'atractiu del nostre patrimoni, amb l'objectiu, lògicament, d'estrènyer vincles entre la societat i el patrimoni. Així doncs, avui, diguéssim, aquesta és la jornada que dona tret de sortida a aquestes jornades europees del patrimoni, per tant, amb una sessió dedicada al magnífic Saló Sant Jordi, que presideix el Palau de la Generalitat, del nostre govern, des de fa més de 400 anys. Bé, podem dir 400 anys, però en realitat, històricament, són molts menys, perquè no cal oblidar que des d'aleshores Catalunya ha perdut reiteradament la sobirania i la capacitat d'autogovern, de forma que es podria deixar d'aquests 400 en la meitat gairebé 200, sent generosos. Mentre la resta del Palau ha estat ocupat, la resta d'anys ha estat ocupat per organismes judicials, administratius, com va ser la Reial Audiència, imposada en el 16 pel decret de nova planta, i que més o menys després ha estat transformada sota el règim liberal. I va ser present fins al 1908. En tot aquest període històric, el Saló Sant Jordi, com a peça eminent del Palau, ha seguit no només les transformacions degudes als canvis artístics i culturals d'aquest llarg període, sinó també i sobretot l'expressió del seu esdevenir polític. Així ho mostra la seva canviant funcionalitat i amb ella la seva decoració artística amb la qual s'ha volgut expressar a cada moment. Avui aquí es repassarà aquest recorregut des de la seva construcció per l'arquitecte, eminent arquitecte del Renaixement i barceloní Pere Blai, que, per cert, mort el 1620, o sigui que avui a sobre aprofitem per commemorar aquest 400 anys o quart centenari de la seva mort, i per tant també ho podrem considerar com un homenatge cap a ell. Les conferències seguiran des de la seva construcció, a cavall dels segles XVI i XVII, fins a l'actualitat. El recorregut que ha experimentat aquest saló o capella gran de Sant Jordi, com se li deien en el seu inici, per arribar a les propostes de futur que ara mateix es formulen. Així doncs, aquesta sessió d'avui no es circumscriu només en el repàs de la història, sinó que també parlarem, i especialment, del seu present i sobretot del seu imminent futur. El recorregut artístic del Saló Sant Jordi havia quedat paralitzat
fa gairebé 100 anys, entre els anys 1926 i 1927, i es podria dir que ha hivernat des d'aleshores amb una decoració, expressió de les pulsions d'una dictadura, la de Primo de Rivera, imposada amb l'objectiu, entre d'altres, de combatre justament les aspiracions democràtiques d'emancipació i de sobirania del poble de Catalunya. Un programa polític i social curosament desplegat per unes pintures que regalimen doctrina. Les pintures executades en els anys 1926-1927, no sense amb una notable polèmica i oposició ciutadana i artística, que en aquell moment i que han perdurat fins al present, encara que parcialment foren arrencades en els anys de la República, Llibertat Republicana, entre el 32 i el 39. El 39, amb la victòria franquista, les pintures extretes varen tornar al Saló i han estat fins ara, com és prou evident. Culturalment i políticament, contestades de forma reiterada pels seus continguts difícilment compatibles amb aquells que la societat catalana contemporània defensa i impropis des de tots els punts de vista de la seu del govern de Catalunya, el president, el molt honorable president Quim Torra, va decidir crear l'any passat una comissió compartida d'experts i representants institucionals del camp del patrimoni, l'arquitectura i la història de l'art per poder valorar-les històricament i artísticament. Decidir sobre el seu futur i plantejar a banda la seva salvaguarda i una nova presentació per a aquest espai eminent, digne de l'entitat monumental que Pere Blai li va saber donar ja fa 400 anys. Els treballs d'aquesta comissió es varen dur a terme entre el setembre i el desembre de l'any 2019 i en varen sorgir un dictamen amb tres punts que resumidament us els compartiré, que deien que el conjunt pictòric executat sota la dictadura de Primo de Rivera dels anys 26-27 desplega en murs i voltes un relat històric altament connotat per continguts polítics i ideològics, la inadaptació dels seus continguts als valors cívics i polítics contemporanis en la fa presència del tot inadequada en la peça més representativa de la seu del govern català, on han d'imperar els valors de la democràcia, la llibertat i la tolerància que la pintura ignora, o fins i tot podríem dir que suposa. I en cap cas el seu molt alt relatiu i mitigat valor històric pot justificar mantenir-les en el seu emplaçament actual. Aquest era un dels punts que va acordar la comissió. A l'altre punt, el Saló o l'antiga capella gran de Sant Jordi, on es troben les pintures en qüestió, correspon a la peça principal de la gran obra renaixentista del Palau de la Generalitat. Tanmateix, aquest ambient arquitectònic excepcional queda en gran part ocult o profundament emmascarat per l'ornamentació pictòrica dictatorial. En conseqüència, la seva presència de forma enfosqueix i destorba en gran mesura la reconeixença dels valors artístics que fan d'aquesta peça l'espai arquitectònic de major valor, magnitud i significació del regiment a Catalunya. Per tant, també en aquest sentit, es jutja tot del tot inapropiada la presència de les esmentades pintures, en tant que es té per objectiu patrimonial primordial la recuperació dels significats especials propis i singulars d'aquest saló. I l'últim aspecte que va acordar la comissió és que les pintures de la dictadura foren esteses per sobre i ocultaren els frescs no gaire anteriors, obra del pintor Joaquim Torres García, amb l'obert objectiu d'emmudir-les en tots els sentits, artístics, culturals i polítics. Aquesta primera decoració, introduïda al segle XX, va formar part de l'àmplia obra de restauració i renovació del Palau, encetada sobre la presidència de la Diputació barcelonina i després de la Mancomunitat Catalana per part d'Enric Prat de la Riba. La retirada de les pintures en qüestió es considera un gest de reparació i reconeixença envers l'obra proscrita de Torres García. Llavors, per fer efectiu aquest dictamen, que conclou que no és justificable mantenir les actuals pintures i que cal recuperar els valors dels propis i singulars de l'espai renaixentista, arquitectònic renaixentista, de forma conjunta els departaments de Presidència i el Departament de Cultura han preparat aquesta operació
culturalment ambiciosa i compromesa que contempla d'entrada la retirada i salvaguarda de les pintures de la dictadura amb les màximes garanties tècniques per assegurar-ne la integritat i la conservació que és a càrrec del Centre de Restauració de Béns Mobles i que compta també amb l'acord o amb l'informe de la Comissió Territorial de Patrimoni Cultural de la ciutat de Barcelona amb data 2 de desembre del 2019. L'execució d'aquesta important actuació no pot quedar orfa o inacabada un cop retirades les pintures i per això mateix s'ha previst una altra intervenció. Aquesta adequació provisional respectuosa i de posada en valor de l'obra renaixentista de Pere Blai, que ha estat treballada amb els equips tècnics tant del Departament de Cultura com de Presidència, amb assessorament, col·laboració, etc. de l'equip d'arquitectura Bosch Capdeferro, a l'espera d'una proposta d'agençament a llarg termini de l'espai. Justament per presentar al públic i difondre els continguts d'aquest important projecte cultural, exposar els seus fonaments des del punt de vista de la història, de l'art i l'arquitectura, així com presentar els criteris d'execució i objectius programàtics, s'ha dissenyat la sessió de conferències que ara obrim, amb coincidència, com us comentava anteriorment, amb la celebració internacional de les Jornades Europees del Patrimoni. Aquesta sessió comença amb l'exposició titulada Pere Blai, arquitecte renaixentista del Saló Sant Jordi, que serà a càrrec del senyor Marià Carbonell i Boades, catedràtic en Història de l'Art i membre de la comissió per a l'estudi d'aquesta decoració pictòrica del Saló Sant Jordi. Per commemorar el quart centenari de la mort, com us comentava, es farà un recorregut per l'obra arquitectònica de Pere Blai, culminant amb els elements arquitectònics renaixentistes del Saló. Tot seguit, esperarem les paraules de la honorable senyora consellera Budó, consellera de Presidència i portaveu del Govern de Catalunya. Aquí aprofitar per excusar la presència de la consellera de Cultura, Àngels Ponsa, com deveu saber tots, està treballant des del confinament, o sigui, confinada des de casa seva, però per això avui no ha pogut estar aquí amb nosaltres. La següent conferència serà la història del Saló Sant Jordi, serà per part del senyor Eduard Riu i Barrera, arqueòleg, historiador i també membre de la Comissió de l'Estudi per la Decoració del Saló Sant Jordi, i que tenim la sort de compartir i treballar conjuntament amb nosaltres al departament, per conèixer les seves transformacions funcionals i de decoració i posar-les en relació amb l'evolució històrica, cultural i política del país, així com les institucions de govern que l'ambient ha hostatjat. En tercer lloc, i després d'una breu pausa, la conferència Estat de conservació de les pintures del Saló Sant Jordi i casuística de la seva conservació-restauració, a càrrec de la senyora Maite Toneu, conservadora i restauradora especialista en pintura sobre tela del Centre de Restauració Béns Mobles de Catalunya. Ens explicarà l'estat de conservació de les pintures sobre tela dels anys 26-27 que actualment decoren el Saló, així com el procés que s'ha previst per a la seva retirada i conservació integral. I en darrer lloc, l'equip d'arquitectes de Bosch Capdeferro, amb la presència de la senyora Bet Capdeferro, que s'incorporarà més tard, presentaran la proposta d'adequació provisional del Saló Sant Jordi i criteris d'intervenció, que ha de permetre, un cop retirada la decoració, l'agençament aquest provisional d'un gran espai d'acord amb l'alta dignitat que li pertoca a l'espera d'una solució a llarg termini que contempli la presentació i decoració del Saló, pendent aquesta de les propostes que puguin recollir el concurs d'idees que amb aquesta finalitat s'espera convocar més endavant. I per desgranar aquest interessant programa de conferències, dono pas a la primera d'elles, que, com hem comentat, dictarà el senyor Marià Carbonell, catedràtic de la Universitat Autònoma i expert ben reconegut de l'arquitectura. I només doncs, que tingueu una bona jornada, agrair a tots els equips que han fet possible tot aquest treball des de ja l'any passat i que han estat tant de Presidència, capçalat per la senyora, la subdirectora Anna Clarimont per part de Presidència, el senyor Jordi Domecq per part del Departament de Cultura, amb els seus caps de servei pertinents, l'Helena Belart, el Santi Castillo, que ara no el veig,
aquí, la Júlia Roca, també, per, bueno, per haver estat treballant tot aquest temps amb aquest projecte, que, com us comentava, d'alt valor i d'interès, i també per organitzar i poder donar el tret de sortida a les jornades que avui, avui inaugurem. Moltes gràcies. Bé, bon dia. En primer lloc, vull agrair a l'organització de les Jornades Europees de Patrimoni l'invitació per dissertar una estona sobre Pere Blai i l'arquitectura del Renaixement a Catalunya, un tema que historiogràficament ha estat tradicionalment molt, molt marginat. Que no va tenir cap valedor fins als anys 30 del segle passat, de forma molt, molt puntual, però que no ha estat reivindicat d'una manera més contundent fins a finals dels anys 80 del segle XX. I en aquest sentit voldria recordar, i és un homenatge implícit, el mestratge de la persona que em penso que més ha fet en els últims anys, o va fer per reivindicar justament aquesta arquitectura, que era Joaquim Garriga, que va finar fa 2 anys. No costa, no sé per què no passa això. A veure, aquí, perdó. Amb la fletxita que és aquí, aquí, aquí. Ja està, sí, gràcies. Bé, la difusió de llenguatge clàssic en l'arquitectura catalana d'època renaixentista va ser de ritme lent, de distribució geogràfica irregular i de qualitat molt heterogènia. Les raons eren de dos tipus. N'hi havia d'alienes als professionals de la construcció, com ara una deficitària, per no dir gairebé inexistent, infraestructura cultural de caràcter humanístic, o bé una clientela potencial que coneixia poc o només molt superficialment les novetats arquitectòniques procedents d'Itàlia. Fins i tot podem dir que en general aquesta clientela no hi estava gens ni mica interessada. O encara que les tipologies constructives arrelades al país conservaven incòlumes la seva utilitat i la seva funció. Posem per cas el tipus més habitual de casa senyorial o la continuació eternitzada i tanmateix prestigiosa d'algunes fàbriques catedralícies gòtiques com les de Girona i Tortosa. D'altra banda, a diferència del que passava a altres indrets, a vegades de forma efímera, com va ser el cas de Granada en època de Carles V, Catalunya s'havia convertit en una perifèria, allunyada d'un nucli cortesà que hagués pogut servir d'estímul per a la transformació arquitectònica, com en efecte sabem que va ser el cas dels principals centres de poder europeus. Per explicar aquesta escassa i lenta difusió, també hi havia raons inherents a la pràctica arquitectònica. Per exemple, la tendència a un comportament inercial quan les morfologies i les tècniques que es fan servir mantenen la seva idoneïtat, un arc apuntat, una volta de creueria, etc. O bé, la persistència del concepte artesanal i gremial del mestre constructor, és a dir, de la figura del mestre de cases, i val a dir que aquests eren els primers interessats en que l'estat de coses no canviés per raons econòmiques, o dit d'una altra manera, l'escassa incidència que aquí va tenir el nou concepte d'arquitecte que es anava forjant a Itàlia i, per extensió, a altres llocs del continent. L'arquitecte entès essencialment com un individu d'enginy i un expert en la traça arquitectònica, és a dir, en el disseny.
Aquest és un aspecte essencial, ja que concerneix a la formació dels mestres, poc o gens interessats a millorar el seu horitzó intel·lectual en general i el seu nivell de cultura arquitectònica en particular. Però també repercuteix en el valor que es donava a la traça, més aviat insignificant. I hem d'afegir l'escassa mobilitat dels mestres locals, poc proclius a viatjar fora del Principat, de manera que només podien conèixer les novetats, les noves idees, indirectament, ja sigui a través de col·legues forasters, molts dels quals eren francesos i poc qualificats, ja sigui mitjançant gravats i tractats d'arquitectura, els quals, com és sabut, comencen a tenir difusió molt tard, a partir de Serlio, del Tractat de Serlio, el llibre quart sobre els ordres arquitectònics de Serlio, que no és preceptiu, ni tan sols, data de 1537. El llibre tercer de Serlio sobre antiguitats, data de 1545. La primera edició de Vitruvi és de 1521. Per tant, les vies de penetració de les novetats arquitectòniques solien ser indirectes. Per exemple, en la popularització de l'ús dels ordres per articular estructures arquitectòniques va jugar un paper important o essencial l'escultor i el fabricant de retaules, més que no pas el mestre d'obres. En definitiva, els factors que expliquen l'arribada tardana i descompensada del lèxic renaixentista són múltiples. Per altra part, que l'arquitectura catalana s'incorporessin progressivament elements puntuals clàssics, una obertura amb motllura d'arquitrau, un frontó, etc., o fins i tot sintagmes clàssics, un ordre, per exemple, no significa que el responsable dominés la sintaxi clàssica. Cal recordar que la gramàtica clàssica és un sistema tancat i coherent que exigeix una certa erudició, perquè implica qüestions compositives i proporcionals, a més de les morfològiques. Per això, l'arquitectura catalana de la primera meitat del segle XVI és un camp fèrtil d'hibridacions, algunes de les quals són, convé d'afegir-ho, ben creatives i suggestives. Sense anar més lluny, al Palau de la Generalitat en tenim un bell exemple en el primer tram del pati dels Tarongers. Bé, en aquell context és lògic que el primer arquitecte català del Renaixement, en el sentit modern de la paraula, no fos un mestre de cases, sinó un sacerdot erudit, resident durant molt de temps a Roma, inclinat de natural a la traça arquitectònica. Em refereixo, esclar, a mossèn Jaume Amigó, natural d'Ulldemolins, al Priorat, rector de Tivissa, a la Ribera d'Ebre. Aquí hi ha una mica les dades extremes de la cronologia biogràfica i els anys en què mossèn Amigó va residir a Roma, com a mínim, aquests anys. Són llargues, temporades llargues, més aviat. Si fixen, hi ha alguna cosa que també emparenta aquests tres individus: l'arquebisbe Antoni Agustín, que va néixer el 1517, mossèn Amigó, que va néixer el 1518, i Pere Blai, que va morir el 1620. Ho dic perquè en aquests últims anys s'han anat celebrant, sobretot a Tarragona, els aniversaris o bé dels naixements o bé de la mort d'aquests individus. Diguéssim que avui podria ser això com un colofó, diguéssim, de totes aquestes celebracions d'aquests personatges tan definidors de l'inici del Renaixement madur a Catalunya. Bé, mossèn Amigó té un precedent com a arquitecte a la moderna, que és Antoni Carbonell, el constructor del Palau del Lloctinent, pagat per la Generalitat, per cert, però en alguns aspectes la comprensió de Carbonell del vocabulari clàssic és encara molt deficient.
No ens podem entretenir ara en la figura d'Amigó, però és evident que sense ell no es poden explicar els inicis de la carrera de Pere Blai. I segurament tampoc es pot explicar Amigó sense fer una referència a l'arcabisbe Antoni Agustín i Albanell, arcabisbe de Tarragona i abans de Lleida. Penso fins i tot que Agustín i Amigó es podien haver conegut a Roma i això explicaria també l'interès que demostra Amigó, com veurem després en algun exemple, per l'arquitectura d'Antoni de Sant Gallo, el jove, un aspecte que ja altres historiadors com Magdalena Maria ja han posat en solfa. Llavors, Sant Gallo, aquest arquitecte, estava molt vinculat a la família Farnese i aquest era un entorn que el futur arcabisbe Agustín freqüentava gràcies a un seu amic, secretari de la casa, Fulvio Orsini. En aquell temps, Amigó, mossèn Amigó, era, entre altres coses, acòlit del papa, és a dir, de Pau III Farnese. A més, un bon amic d'Agustín a Itàlia va ser el doctor Mateu Pasqual, un personatge oblidat també per la historiografia, que era un savi eremista exiliat a Roma, natural de la Pobla de Cérvoles, amic del, antic rector del Col·legi Trilingüe d'Alcalà i vicari general de l'arcabisbat de Saragossa, mig parent de mossèn Amigó i segurament el seu protector a Itàlia. Ho demostra, per exemple, que Amigó fos un dels que va pagar-ne la làpida funerària a Sant Joan del Laterà. Tots tres personatges, Agustín, Amigó i Blai, aquest accidentalment a causa de la mort de Bernat Cassany, que era el primer constructor, estan units per la capella del Santíssim de la Catedral de Tarragona, que és la capella funerària del prelat. De la singularitat arquitectònica sorgida d'aquesta obra i que té continuïtat fins al Saló de Sant Jordi, l'arquitecte, historiador i historiador Josep Francesc Ràfols em va dir Escola del Camp, un nom que justifica perquè algunes de les manifestacions més importants del fenomen es troben al Camp de Tarragona, encara que no és prou exacte perquè algunes obres molt significatives, com el Palau de la Generalitat, es troben en altres comarques i sobretot perquè mai no va ser una escola en sentit literal, sinó molt figurat. Ben mirat, l'etapa formativa de Pere Blai és un misteri. L'ofici el degué aprendre amb el seu pare, homònim, que també es deia Pere Blai, que era oriund de Tremp, però resident instal·lat a Barcelona. És l'autor, per exemple, de l'església encara gòtica de Llavaneres o és un dels que va construir el campanar de l'església de la parròquia del Sant Just i Pastor. Costa, això. Dic que l'ofici el degué aprendre amb el pare, però de l'abandonament de la tradició gòtica i de l'aprenentatge de la gramàtica clàssica en va ser responsable mossèn Amigó. Sí, això pot anar un poc més ràpid. Primer, a la capella del Santíssim, de la Catedral de Tarragona, immediatament després, això és la porta principal, amb un fust de columnes romans, estan reaprofitats. Això és la primera obra coneguda de mossèn Amigó com a tracista, és la traça de l'orgue de la Catedral de Tarragona, que s'inspira en el tractat de Serlio, en part. Això és l'interior de la capella del Santíssim. I com dic, immediatament després, a l'església parroquial de la Selva del Camp. Blai en aquests moments tenia prop de 30 anys, feia molt poc que havia arribat a la majoria d'edat, i és en aquestes obres que va aprendre a construir voltes de canó de mig punt, en llunetes i cúpules, sobre tambor i sense tambor, a vegades disposades en ubicacions inversemblants, o coronant, per exemple, un campanar, o cobrint un absis i no un creuer, que és una solució molt poc lògica, o encara, com en aquesta mateixa capella, perforant perforant
una volta anterior, una volta gòtica apuntada, que és una proesa tècnica, certament. A més, aquesta és una cúpula sobre tambor que és estrictament coetània a la de l'Escorial i que té un desenvolupament paral·lel i independent. Aquí els models no són escorialencs, en tot cas són italians. Però Blai també va aprendre en aquestes obres una altra cosa, més lentament, segurament, i és l'actitud, l'actitud d'actuar com un arquitecte a la moderna. També el que és evident és l'exigència de la coherència sintàctica i el funcionament correcte dels ordres, sense entrar ara en un debat encara obert sobre l'ortodoxia morfològica i el rigor proporcional o no en les obres d'Amigó i Blai. En qualsevol cas, també és cert que, almenys en aquesta primera etapa, Blai també havia de construir manualment l'obra si és que es volia mantenir a ell i a la seva família. La comparació entre les esglésies parroquials d'Ulldemolins, traçada per Amigó en solitari, i la de la Selva del Camp, traçada per Amigó i Blai a mitges, ens permet establir les similituds i diferències entre tots dos arquitectes. Però el que és segur és que compartien solucions tipològiques i compositives. Aquí simplement poso aquests detalls per veure la influència d'algunes obres romanes en l'obra d'Amigó que havia de conèixer de primera mà durant una de les seves llargues estades a la capital italiana. En definitiva, aquestes esglésies, això també és un altre possible models que degueren influir en mossèn Amigó, per exemple, per el campanar insòlid tan original d'Ulldemolins, pot ser la maqueta d'Antonio San Gallo, el jove, per Sant Pere del Vaticà, una maqueta de fusta que va trigar 7 anys en construir i que s'ha conservat afortunadament. O bé un campanar també molt estrany de Roma, que és el de Santa Caterina dei Funari, cobert també amb una cúpula. Bé, però com deia, aquestes solucions tipològiques, aquest tipus d'església, que ve a ser una traducció renaixentista de l'església catalana gòtica més freqüent, en nau única, en capelles laterals entre els contraforts, un cor elevat als peus, a vegades en tribunes al primer pis, era un tema que s'estava posant de moda, això també passa a la catedral de Barcelona i a Santa Maria del Mar. Com dic, és una traducció renaixentista d'una tipologia molt abundant en la baixa edat mitjana, només que ara els alçats s'articulen amb ordres clàssics i les voltes ja no són de creueria, sinó normalment de canó de mig punt en llunetes. Aquesta recerca tipològica era paral·lela als experiments que alguns arquitectes italians feien amb la mateixa tipologia. Jo només he portat alguns exemples, com aquesta església que acabo d'esmentar, Santa Caterina dei Funari, de Guido Guidetti, que a més té una de les particularitats que trobem en les esglésies catalanes, que és l'absis quadrat o rectangular, o bé una església que també Amigó havia de conèixer de primera mà, perquè és l'església de Santa Maria de Montserrat, que és l'església dels catalans a Roma, iniciada l'any 1518. Aquí tenia seu, i encara avui en dia, una confraria, això també era un hospital, i Amigó està documentat en aquesta confraria, assistint a les actes d'aquesta confraria. O bé aquesta obra de Vignola, molt poc coneguda, a Rieti, Sant Antonio Abate, que podria passar per ser una obra de Pere Blai feta en unes vacances italianes. És a dir, no hi ha diferència ni en la tipologia ni en el concepte d'espai ni en el tipus d'articulació o de volta. Naturalment que aquesta no és l'única solució possible en sentit classicista i, de fet, ben aviat a Barcelona
aquest tipus d'Amigó i Blai és molt ràpidament postergat per l'església de nau única amb un transsepte i cúpula sobre el creuer. Ara ens costa de tenir-ne una imatge ni tan sols aproximada perquè són esglésies totes elles desaparegudes, però eren així les esglésies dels carmelitans descalços, dels trinitaris descalços, dels agustins descalços, dels mínims, dels servites, pot ser la primera església dels jesuïtes, etc. Aquesta és l'església de la Selva del Camp, traçada a mitges entre Amigó i Blai, amb una vista exterior on es veu aquesta estranyíssima ubicació de la cúpula, una cúpula mai no va sobre l'absis, almenys una cúpula tan gran com aquesta sobre tambor, sinó que ha d'anar sobre el creuer. I si no hi ha un transsepte, hi ha d'haver com a mínim un fals transsepte, perquè té un valor funcional d'il·luminació, però sobretot té un valor simbòlic, i ha d'anar sobre l'altar. Però és curiosíssim perquè tant Amigó com Blai sempre posen una cúpula com si fos una marca de taller, una marca de fàbrica. Pel que fa a l'interior, és més monumental que la d'Ull de Molins, també va costar molt més diners aquesta i més esforços, però la tipologia i l'articulació és pràcticament idèntica. Aquí sobresurt, per exemple, l'arc triomfal, que no és tan aparatós en el cas d'Ull de Molins. Aquí hi ha un detall de la cúpula. A vegades s'insisteix, o s'ha insistit, jo crec que una mica en excés, en l'atracció sobre Blai de models herrerians de Juan de Herrera, a través de Francisco de Mora, que era el deixeble més fidel d'Herrera. Blai i aquest Francisco de Mora s'havien conegut l'any 1597 a l'Escorial, quan Blai va ser reclamat pel rei perquè justifiqués la traça de l'obra nova del Palau de la Generalitat, atès que el virrei la interpretava com un intent de fortificació de l'edifici i, en conseqüència, una ofensa a l'autoritat reial. Al darrere de la denúncia hi havia també altres interessos, en concret el dels consellers de la ciutat, que van manifestar el propòsit d'obrir una plaça a Sant Jaume i, per tant, no volien que el cos nou de Blai s'avancés tant cap a Sant Jaume. I dos anys més tard, Francisco de Mora també va modificar puntualment el disseny de la fornícula central de la façana del Palau de la Generalitat i va proposar l'obertura del balcó de dues portes laterals, que són les que hi ha avui en dia, amb l'objectiu de facilitar la sortida a l'exterior sense haver de comprometre la posició de l'altar de la capella, és a dir, del Saló Sant Jordi. Bé, hi poso algunes mostres d'aquest herrerianisme, ni que sigui puntual, de Pere Blai. Per exemple, a l'església parroquial de Cornellà del Montsant, la façana de l'església, aquest és l'interior, que ja veiem que és molt similar als que hem vist fins ara, i això és l'església de Sant Bernabé de Abajo de l'Escorial, amb una façana que, certament, llevat dels chapiteles que coronen els campanars, doncs és molt similar a la de Cornudella. I aquí el que sorprèn és l'interior d'aquesta església, perquè en realitat sembla com si Francisco de Mora s'hagués inspirat en models catalans, i no pas al revés. O bé, per posar un altre exemple, aquest em sembla també evident, aquí a la dreta tenen el sepulcre de l'arcabisbe Terès, de la catedral de Tarragona, que sempre s'ha comparat amb el Tempietto de Bramante, San Pietro in Montorio, que Blai podia conèixer a través del llibre tercer de Serlio, a través d'un gravat, o bé en el templet dòric del Patio de los Evangelistas de l'Escorial. Però que a mi en recorda molt més encara el sagrari o la custòdia, que és aquesta, de l'altar major de la Basílica de l'Escorial, que es podia conèixer fàcilment a través de gravats. I sobretot, doncs, la custòdia em sembla que és la font d'inspiració directa per al sepulcre. Tanmateix, la maduració de Blai és molt sorprenent i difícil d'explicar en un mestre sedentari que només ha viatjat a l'Escorial. Alguns detalls de les capelles de l'arcabisbe Joan Terès a la catedral de Tarragona, com ara l'articulació dels murs laterals,
o la bicromia dels materials evoquen clarament l'arquitectura florentina brunelleschiana. En aquest cas, per exemple, l'articulació de la sacristia de Santo Spirito de Florència, de Giuliano da San Gallo. Encara que l'aspecte general, les finestres termals i l'ús més rigorós dels ordres clàssics rememoren més aviat la monumentalitat romana. Tant que costa de creure que Blai no conegués els models italians de primera mà. En qualsevol cas, les obres tarragonines van convertir Blai en un cèlebre arquitector, que és com l'anomenen els documents, que l'any 1596, després de 15 anys de carrera en terres tarragonines, va ser reclamat pels diputats perquè els dibuixés la traça de l'obra nova del Palau de la Generalitat. Blai tenia el suport de l'arquebisbe Terès, pel qual estava fabricant les capelles tarragonines, futur virrei de Catalunya, i de l'abat perpetu de Poblet, Francesc Oliver de Boteller, president de la Generalitat, encara que tot això no li va estalviar disgustos. Era previsible, el projecte era molt ambiciós i immediatament es va crear, Blai, nombrosos enemics en el col·lectiu de mestres de cases. Bé, pràcticament es van amistar en tota la professió. I això, a més, va anar acompanyat d'una sèrie de plets i de litigis. A més, les coses no canvien gaire amb el temps, la licitació de les obres va estar tacada d'irregularitats. D'acord amb un capítol de Corts de 1585, les obres del general que excedissin de 100 lliures havien de sortir a concurs públic, com va ser el cas. Però, fort i no em moguis, els consistorials ja tenien decidit de concedir-la a Blai. Tots, excepte el diputat militar, Lluís de Tamarit, encara que no va tenir cap èxit. La contracta pujava a més de 21.000 lliures. El cas és que els 4 anys previstos per a la construcció es van convertir en 20, amb una forta crisi intermèdia l'any 1602, quan l'obra es va paralitzar per dos motius. Primer, el temps convingut amb Blai s'havia extingit, quan només havia construït 3/5 parts de l'edifici, després de cobrar 12.000 lliures, a més d'exigir un altre 7.000 per millores, i van començar a sentir-se veus hostils d'ordre estètic a la traça de l'arquitecte. Bàsicament, foscor dels espais de la planta baixa i poca perspectiva de la façana, massa contundent sense una plaça al davant. Perquè abans, naturalment, no hi havia la plaça, sinó que hi havia doncs, l'església de Sant Jaume amb un porxo i el cementiri. A la fi, però, tot va quedar en un no-res i les obres van continuar ininterrompudament entre 1606 i 1617. Mentrestant, Blai havia introduït canvis en el disseny de la façana, un engrandiment de les finestres, l'afegit de l'encoixinat del pis baix i la introducció de més policromia mitjançant nou tipus de pedra, que no estaven previstos en el contracte original. També havia construït la caixa de l'escala desapareguda. El més sorprenent era l'engrandiment dels espais interiors i de tota la façana, tant en amplada com en alçada, distorsionant les proporcions previstes en la traça original. Per això hi ha algun intent de desxifrar les relacions proporcionals d'aquesta façana i ha estat impossible. Ha estat impossible perquè en el llarg de les vicissituds constructives, Blai les va alterar. No sabem encara ben bé per què. És probable, però, que el motiu, almenys des del meu punt de vista, podria ser aquest, fos amagar l'encaix desencertat entre la nova façana i la façana gòtica del carrer de Sant Honorat, que pel que sembla, en un primer moment, Blai pensava resoldre amb una torratxa, amb una torre. I aquí es veu, naturalment, com ampliada, eixamplada la façana, doncs es dilueix aquesta mala connexió en la façana gòtica.
Però per què es va construir el cos davanter del Palau? O com es deia abans, Casa de la Diputació del General? Els diputats arguïen diverses raons. L'augment de les atribucions polítiques i administratives, la manca d'espai per als funcionaris, aquests es queixaven sempre, no sé què passa, si ara passa el mateix, i la irrisòria capacitat de la capella gòtica. Però a la vista del resultat, bàsicament una capella enorme desproporcionada amb una façana d'edifici civil, o com es pot dir, una església vestida de palau, amb poquíssim espai destinat a les tasques administratives, hem de pensar en altres raons, més aviat de caire representatiu. Un cop consumit, bueno, això he posat aquí alguns exemples de possibles fonts d'inspiració de Pere Blai, des del Palau Caprini de Bramante, que és el que inaugura aquesta tipologia de façana molt simple però alhora monumental, amb un encoixinat al pis baix i un ordre gegant al pis noble, que és el sistema que segueix Pere Blai, fins la composició global del Palau Senatorio de Miquel Àngel, que crec que és el que també va inspirar Miquel Àngel, i finalment les finestres del Palazzo Farnese, amb aquesta seqüència de frontons triangulars i circulars, que és la que també finalment decideix usar Pere Blai. A diferència d'aquests exemples italians, encara que aquí hi ha un balcó també en el Palau Farnese, manca un eix de simetria vertical, que és fàcil d'explicar perquè al darrere hi ha naturalment l'altar, o hi havia d'anar l'altar, per tant no es podia veure des del carrer, però és que a més també hi ha models italians, podem trobar models italians que segueixen una mica aquest mateix sistema, o per exemple aquesta traça d'un edifici desaparegut al Palau Farnese de Castro d'Antonio da San Gallo, que per cert també té algunes similituds amb algunes altres obres atribuïdes a Pere Blai, com aquesta magnífica Ca Cosma o Ca Cosma Vidal del Cuvé, ja tardana, de 1618. O també l'Ajuntament de Falset, que està en aquesta mateixa línia compositiva. Bé, com els deia, un cop consumit tot l'espai disponible fins al carrer de Sant Sever o baixada de Santa Eulàlia, que estava encara en obres en aquell moment, els diputats devien trobar que era perentori fer-se amb tota l'illeta de cases, només els faltava aquesta part de l'edifici, que els havia costat molt d'anar comprant perquè eren cases que es venien caríssimes, sempre aduint els propietaris que estaven en el millor lloc de la ciutat, i era cert, però també els mancava dotar l'edifici d'una façana monumental. D'una façana monumental, moderna, que trenqués els models constructius de la ciutat, amb un impactant valor simbòlic, presidida per una estàtua en bronze de Sant Jordi, que finalment no es va fabricar, han hagut d'esperar fins al segle XIX per tenir aquesta, i a l'interior de la fornícula, que havia d'allotjar l'escultura, doncs els bustos genèrics dels tres diputats. La façana civil de major impacte a la ciutat i la que estava més al dia en matèria de gust arquitectònic, sobretot si es comparava amb el Palau del Virrei o per exemple, amb la Casa de la Ciutat, és a dir, els dos grans altres poders civils del Principat. En tot cas, el Saló de Sant Jordi no és un espai, un organisme independent, sinó un espai integrat en una unitat més gran, que també... 5 minuts. Doncs no, no, sí, bueno, 5 minuts, sí. Bé, dic que no és un organisme independent, sinó un espai integrat en una unitat més gran,
que també acull alguns espais col·laterals, tant a la planta baixa com a la planta noble, i una escala, encara que l'actual és de Romà Prats de 1875. Quant al saló, una de les decisions més desconcertants és l'elecció de la tipologia, insòlita a Catalunya, tot i que més endavant, sobretot al segle XVIII, es farà més habitual. Es tracta d'una Hallenkirche, o església de saló, amb tres naus cobertes amb voltes que arriben a la mateixa altura, a més de la cúpula. Personalment crec que la primera idea té un altre origen. El primer projecte que varen tenir els diputats de bastir una capella nova data de 1581 i es volia fer el pati dels Tarongers, just al costat del Saló Daurat o del Consell de Govern. La documentació és molt clara al respecte. Segons la documentació, el model que havia de seguir l'arquitecte, que en aquest cas no era Pere Blai, havia de ser la Llotja de Mar de Barcelona. Molt genèricament, el saló es pot interpretar com una traducció renaixentista de la Llotja Gòtica. Per això no exclou la possibilitat que Blai conegués altres models més o menys pròxims. La Hallenkirche té precedents, passaré aquesta diapositiva, té precedents a Espanya i als països catalans en concret. Per exemple, les llotges de Barcelona, de València o de Mallorca són d'aquest tipus, no? Però per a les esglésies el prototip és originari del Baix Rin i del nord-est de França. A la península no és del tot infreqüent. L'any 1935, George Weiss en va catalogar 150 a tot Espanya i en una monografia de l'any 1953 en va catalogar 96 només a Castella. En canvi, en època renaixentista, el tipus és pràcticament inexistent a algunes perifèries, com ara Catalunya, València, Galícia i Astúries. En relació amb els exemples centroeuropeus i nòrdics, a la península s'accentuen més la verticalitat i se segmenten les voltes en trams independents, disminuint la sensació d'unitat espacial. El més sovint és que es cobreixin amb voltes de creueria i voltes estrellades, encara que molt lentament són reemplaçades per voltes renaixentistes. En general, és un tipus que es fa servir en edificis d'una certa importància, com ara catedrals, Andalusia, Jaén, Guadix o Baeza, a l'Aragó, per exemple, a la Seo de Saragossa, Barbastre, a Osca, o també a vegades parroquials de grans dimensions o col·legiates com la de Daroca, que és la primera que tenen a l'esquerra. El Saló de Sant Jordi es distingeix per dues particularitats en relació o respecte a aquestes, a les espanyoles. Primer, que aquestes últimes són esglésies columnàries, com s'ha vist abans, són esglésies columnàries a la primera meitat del segle XVI, és a dir, en columnes que substitueixen els pilars fasciculats de la Hallenkirche gòtica, o les més tardanes tenen pilars quadrats o cruciformes en semicolumnes adossades, mentre que el nostre saló el que trobem són pilars quadrats molt esbels, gairebé abstractes, amb pilastres toscanes adossades. En segon lloc, les voltes del saló estan fabricades a la catalana, en rajola i guix o rajola i argamassa, a més de ser molt variades, de canó de mig punt, per aresta romana amb panes molt inflades, bufades al transsepte, la cúpula ovalada al creuer. També són de rajol de pla i molt primes les voltes del vestíbul de la planta baixa, que ensenyava abans, tot i que l'espassejament actual i fingit les faci semblar de pedra. Casualment o no, l'espai més semblant al nostre és de nou italià, és aquesta església, l'església romana de Santa Maria de l'Ànima, construïda a la manera alemana, opus laudabile alemanico more compositum. Pel que fa a l'arquitectura, no entro en el problema decoratiu, el saló, després d'haver sofert moltes vicissituds, sobretot arran de la implantació del decret de nova planta, va recuperar l'aspecte original l'any 1822, quan va allotjar la nova Diputació Provincial. Actualment, i aquest és un tema que potser s'hauria d'integrar en el debat actual sobre la rehabilitació en marxa, el saló és el del Pere Blai en dues úniques anomalies. Els guardapols que coronen les portes d'accés als despatxos laterals,
afegits en època primo-riverista, com les pintures, i la desaparició d'una motllura en forma de faixa plana que molt probablement, com passa en altres obres de l'Escola del Camp i de Pere Blai en particular, senyia tot el perímetre interior a nivell dels frisos, de l'entaulament, i que ara només es pot veure en aquest tram dels peus. Recuperar l'aspecte original de fa 400 anys, el sòcol exterior de la cúpula apareix inscrit l'any 1617, que és el que haurien de donar pràcticament per acabar l'edifici, fora l'homenatge més honest a Blai, de la mort del qual, com he dit abans, ara es compleix també el quart centenari. En tot cas, només amb el projecte de retirada de la decoració actual es pot tornar a recuperar la dignitat del saló i de tot l'edifici, o, com deia Prat de la Riba, aquest altíssim monument patriòtic. Moltes gràcies. Hola, molt bon dia a totes i a tots. Disculpeu que no hagi pogut participar amb vosaltres de l'obertura d'aquestes jornades, però és que avui hi ha també jornada al Parlament de Catalunya, em tocava ser present en una moció i en el debat de la moció, i ara quan acabi la meva intervenció me n'he de tornar a anar cap al Parlament, però he volgut ser aquí amb vosaltres i acompanyar-vos en aquesta obertura d'aquestes jornades europees de patrimoni. És un plaer acollir aquestes jornades aquí al Palau de la Generalitat. No, perdoneu, no sé si els que m'han precedit en les seves intervencions portaven mascareta o no en els parlaments. Sí, me la puc retirar? D'acord, gràcies. No, no? Sí? Ah, d'acord, gràcies. Crec que les distàncies hi són. Bé, com deia, doncs, és un plaer obrir i ser aquí i acollir al Palau de la Generalitat aquestes conferències sobre el Saló Sant Jordi dins del marc d'aquestes jornades europees de patrimoni. I fer-ho aquí, en el Palau de la Generalitat, malgrat el context complicat en el que ens trobem, pels efectes de la pandèmia, d'aquesta crisi sanitària sense precedents, però també pels efectes de la repressió que patim i que som en un Palau de la Generalitat sense president de la Generalitat perquè ha estat inhabilitat per defensar la llibertat d'expressió. La història d'un país es construeix amb la seva gent, però també es construeix amb els seus monuments i amb els seus edificis. Els edificis i els monuments no només són pedres, no només són pilars, no només són estructura o decoració. Diu molt de qui som, diu molt de qui hem estat i també diu molt de qui volem ser. De fet, a Catalunya tenim una història mil·lenària que ha sobreviscut a setges, a atacs i a repressió, abans i ara. Per a les catalanes i els catalans, preservar el nostre patrimoni suposa un compromís emocional que parla de supervivència, que parla d'estima envers les nostres tradicions i que parla de voluntat de permanència i de ser de tot un poble. Per això vull posar en valor aquestes jornades europees de patrimoni que s'emmarquen dins de les quals s'emmarquen les conferències sobre el Saló Sant Jordi que tot seguit celebrarem. Unes jornades que se celebren de manera ininterrompuda des de l'any 91, ja fa uns quants anys, malgrat la situació de pandèmia en la que ens trobem, doncs no hem volgut deixar de fer-ho. Per tant, us felicito i us agraeixo que s'hagin preservat, mantingut aquestes jornades malgrat tot. Aquestes jornades, que estan impulsades per la Generalitat, compten, com sempre, amb la col·laboració de l'Associació Catalana de Municipis, de la Federació de Municipis de Catalunya, de l'Institut Ramon Muntaner, de l'Associació Capital Cultura Catalana i Catalònia Sacra. Vull agrair a tothom que hàgiu fet possible i que participeu d'una manera o altra en aquestes jornades. Canta Raimon, una cançó que a mi m'agrada molt, que diu que qui perd els orígens perd la seva identitat, diu en un moment de la cançó, de la frase. No? De fet, els pobles que perviuen són aquells que preserven els seus orígens. El Palau de la Generalitat és un dels pocs edificis d'origen medieval que es manté i que es mantindrà com a seu del govern i de la presidència de Catalunya. Ara us comentava que venia del Parlament,
en el que hi ha hagut el debat d'una moció sobre la preservació de les institucions catalanes. Hi ha hagut un diputat, que és igual, no diré el nom, però que ha posat en dubte, un diputat de Catalunya, en Comú Podem, que posava en dubte la Generalitat de l'època medieval, inclús s'ha permès qüestionar que Berenguer de Cruïlles fos president de la Generalitat. Jo el convido a venir aquí a Palau a conèixer aquestes pedres i a conèixer la història mil·lenària per conèixer la realitat d'aquest país. Com deia, al llarg d'aquesta història mil·lenària del Palau de la Generalitat ha esdevingut la màxima institució i la màxima representació del govern de Catalunya. I avui som en aquest espai, amb una tasca a dur a terme, una tasca important, perquè preservar el nostre patrimoni significa dur a terme un treball acurat, delicat, un treball científic. A mi m'agrada pensar que seria com aquelles intervencions quirúrgiques de precisió que impliquen en alguns casos, i en el cas del patrimoni, actuacions per tal de restaurar projectes inicialment malmesos per períodes històrics més foscos. I en el cas del Palau de la Generalitat, i molt concretament del Saló Sant Jordi, recordar que fou redecorat per Primo de Rivera dels anys 1926 i 1927 amb pintures amb un valor més ideològic que no pas artístic, podríem dir, que representen escenes del compromís de Casp, escenes de la batalla de Lepant, fins i tot l'arribada de Colom a Barcelona davant dels Reis Catòlics. A sota d'aquestes pintures van quedar els murals de l'artista Joaquim Torres García. Com ha explicat abans, em consta la directora general de Patrimoni Cultural, l'Elsa Íbar, en la presentació d'aquestes conferències. Durant aquesta jornada d'avui volem posar de relleu aquestes transformacions funcionals i de decoració en relació amb l'evolució històrica, cultural i política del nostre país, així com de les institucions del govern que aquest espai ha hostatjat. I permeteu-me que em vulgui fer menció, perquè en aquesta comesa destaca molt especialment la iniciativa tirada endavant pel molt honorable president Quim Torra d'examen crític i renovació de la decoració pictòrica que la dictadura de Primo de Rivera va desplegar als anys 26 i 27 al Saló de Sant Jordi i que posteriorment la dictadura franquista va renovar el 1939 i que malauradament s'ha mantingut immutable fins al present. La iniciativa del president Torra no sorgia del no-res, ben al contrari. Com a bon coneixedor de la tradició cultural del nostre país, va recollir i va donar curs a una reivindicació cultural i artística que s'inicia en el mateix moment d'aquest programa pictòric i que continua persistint fins avui mateix. Avui coneixerem l'estat de conservació d'aquestes pintures i en quin punt es troba el seu procés de retirada, tal com es va comprometre el president Torra. I a falta de poder convocar un concurs d'idees definitiu, també es plantejarà una decoració provisional pel Saló Sant Jordi per tal de deixar-lo digne i en ús. Per tant, us vull agrair a tots els ponents de la jornada el vostre treball, el vostre esforç i el vostre compromís. Entre totes i entre tots farem possible que el Saló Sant Jordi recuperi la seva majestuositat amb què va ser dissenyat inicialment i que esdevingui, un cop ja restaurat, testimoni de grans i solemnes esdeveniments que estic convençuda que encara ens queden per viure en el nostre país. Per tant, moltes gràcies per ser aquí i us desitjo que tingueu una bona jornada. Disculpeu-me, és que me n'he de tornar una altra vegada cap allà. Bon dia a tothom. Atès que la consellera s'ha tret el morrió, jo també me'l trauré perquè sento molt, però ahir vaig experimentar en una classe donar-la amb morrió i em resulta molt incòmode i suposo que vosaltres també sentir-me darrere d'aquest morrió no serà massa adient. En primer lloc, moltes gràcies a l'organització per convidar-me a fer aquesta intervenció i no cal dir que aquesta intervenció, com acaba de dir la consellera,
l'hem de dedicar al president inhabilitat per la justícia espanyola, Quim Torra, que ell ha estat el promotor i l'ànima d'aquesta intervenció i d'aquest projecte cultural que avui us anem desgranant en diferents intervencions, les de caràcter més històric i posteriorment les de caràcter d'actuació i d'intervenció de present i de futur. Amb aquesta imatge inicial del PowerPoint, el que voldria remarcar són, entre una i l'altra, entre un extrem i l'altre, entre les pintures de Torres Garcia, que aviam si que són aquestes d'aquí, i la retirada de les pintures de la dictadura, hi han 20 anys, 1917 més o menys, i 1913, de fet, les pintures més antigues, i 1932, la retirada de les pintures per la Generalitat Republicana, entre mitjà les pintures de la dictadura de 1926-27. En tres imatges, 20 anys, l'acceleració històrica és ben expressada en aquesta seqüència gràfica. Però per parlar del Saló de Sant Jordi, de la seva decoració i de l'articulació d'aquest espai en la història urbana de la ciutat i en la història del país i en la història en general, no ens hem de limitar a la història del país, doncs entraré en unes consideracions un tant més antigues, anirem, per expressar quins eren els espais dels poders eminents a Barcelona en el moment de la implantació del Palau de la Generalitat i com aquesta alterarà la seva implantació, anirà alterant-se i modificant-se d'acord amb els processos històrics que es donen a la ciutat. Els poders feudals, els poders eminents de l'alta edat mitjana a Barcelona estan tots col·locats a l'entorn de la muralla romanocontal. Aquest espai, és el que veiem aquí, és la Barcelona baix medieval, la Barcelona moderna, fins al segle XVIII-XIX, i el recinte romanocontal. Els poders eminents a la ciutat són el poder reial i el poder episcopal, que des de l'alta edat mitjana se situen això a la perifèria al voltant de la muralla. Aquí tenim el Palau Reial Major, antic Palau Comtal, el Palau del Bisbe i el Palau Reial Menor. Aquests poders seran contrarrestats o seran equilibrats a partir del segle XIII-XIV per un altre tipus de poders completament nous generats per una societat en transformació que és la societat medieval. Un serà el poder comunal, el poder municipal, que després d'un període de faltat d'estatge permanent, doncs es col·locarà en l'espai que ocupa avui en dia la Casa de la Ciutat, que és com en deien antigament de l'Ajuntament a tots els països catalans, això dels dir-ne l'Ajuntament, la meva àvia barcelonina de tota la vida encara en deia Cala Ciutat, no deien l'Ajuntament, era la Casa de la Ciutat. La Casa de la Ciutat es col·loca aquí, a mitjan segle XIV o segona meitat del segle XIV, i la implantació de la Casa de la Ciutat serà el que immediatament després farà que el Palau de la Generalitat es col·loqui aquí on està, diguéssim, amb un, ja veieu, ocupant uns espais centrals de la ciutat fins a aquell moment absolutament desconeguts o inocupats per les formes antigues de poder feudal. Els poders representatius o comunals es col·loquen en un espai que no té tradició d'ocupació de poder i que genera uns nous espais de poder que seran els que a la llarga, amb la desaparició de l'antic règim i la societat burgesa, doncs seran els poders eminents encara avui en dia de la nostra societat, el municipal i el nacional, diguéssim, de la Generalitat, situats al centre de la ciutat, de la ciutat antiga, a més, de la ciutat romana. La Casa de la Ciutat és un edifici bastant tipològicament molt relacionat amb tots els edificis de poder municipal de l'Europa Occidental, que es constitueix en tant que és un poder representatiu directe, doncs basat en les reunions assembleàries. La peça fonamental tipològica del que són els ajuntaments és una gran sala de reunió. Això es dona des de la Itàlia al segle XIII a tota l'Europa Occidental i a Barcelona, doncs aquesta tipologia es formalitzarà amb el Gran Saló de Cent, no? Que és construït a 1370. Aquí veiem
exemples de cases de la vila, del nord del País Valencià, de Morella i Catí. Ah, no, perdó, aquesta és la de Morella, aquesta és la de Vic, que sempre segueixen la mateixa tipologia, una planta baixa que serveix de llotja comercial o de magatzems i mercat i una gran sala de reunions. Això us ho explico perquè l'altre poder, que serà la Generalitat, té unes característiques intrínseques molt diferents als poders municipals i per tant genera una tipologia d'edifici completament diferent a la que és els edificis de poder municipal. La façana exterior és una façana que se situa en aquest eix, que és l'eix de carrer del Bisbe, carrer Regumí, que és el de Comanus Romà, i el qual havia desaparegut, de fet, la traça en època medieval i es reobre a partir dels segles XIV i XV amb nous edificis que van configurant la façana, perquè hem de pensar que l'edifici del Palau de la Generalitat, després de l'obra de Pere Blai, canvia completament d'eix, però originàriament l'eix d'aquest edifici és Besòs Llobregat, no Mar Muntanya, com és ara o com és des de 1600, des de principi de segle XVII. El carrer Major de Barcelona, diguéssim, a partir del segle XV, és el carrer del Bisbe, carrer Regumí, on hi ha el Palau del Bisbe, la façana nova del claustre de la catedral, que es construeix en època del bisbe Sapere, que és primera meitat del segle XV, la façana del carrer del Bisbe del Palau de la Generalitat, la façana del carrer Ciutat de la Casa de la Ciutat, la façana gòtica construïda a principi o pràcticament el 1400 per Arnau Bargués, que és aquesta façana d'aquí. El Palau de la Generalitat, que aquí és la renovació d'aquesta... Aquests són els edificis ja entre finals del segle XV i principi del segle XVI, els edificis eminents de la ciutat, en el qual hem d'afegir també el poder comercial, que és la Llotja de Barcelona i el Palau del Lloctinent, que comentava abans en Marià Carbonell, fet per un il·lustre predecessor seu, que era Antoni Carbonell. No? No, vaja, menys per cognoms. Doncs el Palau de la Generalitat és un edifici de per si molt interessant i també la implantació en aquest espai de la ciutat. El Palau de la Generalitat és un organisme de representació indirecta perquè és una diputació emanada d'unes Corts. Per tant, no són les Corts en si, no és l'Assemblea com seria en el cas dels ajuntaments o dels règims comunals, sinó que és una representació delegada. I per tant, el seu palau no ha de tenir grans espais de reunió, sinó que és un espai de petites serveis administratius i de comissions delegades. Per això, el Palau de la Generalitat gòtic, de principi, no té una gran sala de reunió, perquè no és aquesta la seva funció original, sinó que és un espai, a més, molt aristocràtic, perquè la representació de Corts i les presidències de la Generalitat doncs són unes presidències molt reduïdes d'en poders i sempre amb aquest caràcter delegat. De fet, el Palau de la Generalitat és fruit d'un organisme absolutament nou que genera en els regnes de la Corona d'Aragó a partir de mitjan segle XIV, que són aquestes comissions delegades de Corts, que esdevenen un poder permanent. Passen de ser unes comissions entre cor i cor, temporals de delegació de Corts, que són uns organismes permanents durant els períodes entre les diferents Corts. I aquestes comissions delegades arriben a tenir un poder tan fort que es constitueixen en un organisme administratiu per elles mateixes. I aquest procés, sobretot, s'aguditza a principi del segle XV, quan amb la introducció de la dinastia Trastàmara, en la primera cort de Barcelona, la primera cort de Ferran d'Antequera, 1413, doncs aquestes comissions delegades agafen un poder polític i fins i tot militar, un poder d'oposició ja en aquell moment a la monarquia pròpia, no a la monarquia aliena, sinó a la monarquia pròpia. L'edifici en el que avui estem, de fet, és fruit directe de les decisions polítiques de la Cort de 1413. Aquest edifici on es pot implantar Barcelona?
o l'edifici seu d'aquest nou organisme s'ha d'implantar en un espai nou, en un espai en transformació. I quin és aquest espai en transformació? Doncs el desaparegut Call de Barcelona. El 1391 hi ha l'avalot del Call, un prògom contra els jueus, molt cruel, en el qual de fet es destrueix tot aquest sector, un quart de la ciutat de Barcelona antiga, de la ciutat romano-comtal, era ocupat pel Call jueu. El Call jueu és expoliat dels seus propietaris, és desjudaïtzat i cristianitzat, i les propietats dels jueus són incautades, venudes a especuladors, especuladors generalment vinculats al rei, i reurbanitzades i venudes. Davant d'aquesta possibilitat d'un espai en transformació urbanística, un nou organisme compra cases en aquest espai nou. I això no és un fenomen que passi solament a Barcelona, passa en diferents zones d'Europa on es donen els mateixos pròrroms en aquesta època, i per exemple la Casa del Comú de Palerm, doncs, que necessita ocupar un espai central de la ciutat de Palerm que no estava buit, doncs, també s'ocupa en un espai dels jueus. De fet, la Casa de la Generalitat, la Casa de la Diputació, doncs es vesteix sobre els vestigis de l'expoliat Call dels jueus de Barcelona. 10 anys després de la seva expulsió, de la seva dissolució, doncs els diputats comencen a comprar cases a intermediaris que havien comprat i estaven especulant, modificant finques i transformant aquest espai per fer doncs, noves inversions immobiliàries. I els diputats comencen a partir de 1400 a comprar cases, i per això la part gòtica del palau en gran part és deutora de la traça i de l'espai de la parcel·lació del Call jueu de Barcelona. Aquí tenim una fotografia de l'espai on estem ara mateix. Això és el pati dels Tarongers. El pati dels Tarongers va ser buidat per una intervenció promoguda per Puig i Cadafalch a l'època de la Mancomunitat per fer un espai nou de trànsit i de circulació en planta baixa en el Palau de la Generalitat, perquè estava terraplenat i feia com un test gran pel jardí dels Tarongers, i aquí es havien conservat les restes de construccions del Call de Barcelona, les construccions del Call i relativament posteriors fins a la seva ocupació a principi del segle XVI. Això, a vegades veureu que aquesta columna i aquesta muralleta és presentada en algunes... No es veu? Ai, no es veu el cursor? Com és això? Jo, pues... Mana? Moga perquè se veu com el lateral d'allà. No ho entenc. El tens com fora de la pantalla. Aviam, espera, posar tot... Ai, ara no, ara hauré fet un disbarat. Perdoneu, doncs, perquè... Bueno... Jo estava convençut que us feia l'explicació la Mar de Vic i amb el cursor, i ara veig que em diuen que no. No. Sobre un paper, no? Provarem sobre un paper. Sí, mira, molt bé, perfecte, veus? Gràcies. Resolt, tema resolt, ja està, endavant. Bé, doncs estem en aquest sector d'aquí. Aquí veiem aquesta imatge... Ah, no, perdó. Perdó, perdó. Ara. Aquí veiem aquesta imatge que us estava comentant de l'espai on estem ara, amb els vestigis del Call jueu. Això en alguns llibres es parla que és la muralla del Call, és mentida, això és la base de la font de Sant Jordi i del Pati dels Tarongers. Però bé, aquestes construccions, diguéssim, són les construccions, subconstruccions que es van conservar fins a principi del segle XX de l'estructura urbanística del Call. L'edifici gòtic, que té un procés constructiu relativament curt entre 1410 i 1420-30 per la capella, amb el primer quart o el primer terç del segle XV, doncs és un edifici format per un gran pati senyorial, com les cases senyorials gòtiques, amb dos blocs, i té una façana primera al carrer Sant Honorat. El nom de Sant Honorat és un nom que es dona per desjudaïtzar el Call, se li donen noms de sants, Sant Domènec, Sant Honorat, etcètera, etcètera. Hi ha un procés en contra de la memòria jueva, diguéssim, del Call,
era el carrer de la Font del Call, es deia, el carrer de Sant Honorat, i aquí tenim el carrer del Bisbe, on s'hi fa la gran façana monumental cap a 1416, aquesta amb el medalló de Pere Joan. Per tant, tenim un edifici que està en façana principal al carrer del Bisbe, que com us dic en prolongació doncs, amb el carrer Regomier, el carrer Major de Barcelona, com qui diu, i un edifici amb l'eix de dominància, amb Besòs-Llobregat. Aquí tenim la façana del carrer Sant Honorat, la primera i que encara segurament s'acorda més als edificis del Call, i aquesta façana completament nova. Aquí la façana, la façana principal, que serà com la que més avall hi ha de la casa de la ciutat, la façana gòtica, la façana principal. Una façana ja també amb una voluntat d'exhibició. Els mateixos diputats, quan la contracten, especifiquen que ha de tenir una monumentalitat pròpia les actuacions que en aquesta casa doncs, es fan. Ja hi ha una voluntat d'exhibició pública del poder polític i de la transcendència cívica del que es fa en aquesta casa, i uns espais interiors molt curiosos, sense grans espais de reunió, i un gran saló a cel obert amb pavellons gairebé oberts, que són les galeries del claustre gòtic o del pati gòtic, amb unes dimensions molt impròpies del que és una casa gòtica, que ens fan pensar que aquests espais dels propis corredors doncs, tenen aquesta funció cerimonial i de reunió, de representació, i una capella que està en un lloc que no toca perquè entre el segle XVI es mou de lloc aquesta capella que estava en un altre indret. Però sobre la ubicació de la capella gòtica ens barallem en Carbonillo civilitzadament, i ara no entrarem en la polèmica de la ubicació de la capella. A principi del segle XVI, en el primer quart, l'edifici creix cap a muntanya, diguéssim, cap a Collserola, cap al Tibidabo, amb les llotges aquestes d'Antoni Carbonell, híbrido, amb aquell llenguatge híbrid gòtico-renaixentista, i en principi tot el creixement de l'edifici va orientat cap a muntanya, fins que a finals de segle XVI, i en una execució que agafa les primeres dècades o la primera o la segona dècada del segle XVI, serà la implantació del nou Saló de Sant Jordi. El Saló de Sant Jordi, o Capella Gran de Sant Jordi, com farà una cosa importantíssima, que és canviar l'eix de l'edifici per sempre més. I canviant l'eix de l'edifici també genera un nou espai de centralitat a Barcelona que tindrà una gran transcendència, no a curt, sinó a mitjà i a llarg termini, que és la creació de la plaça Sant Jaume, que serà l'espai cívic del segle, sobretot dels segles XIX i del segle XX, dels grans aconteixements polítics de la ciutat i del país. O sigui, Pere Blai i els diputats, quan prenen la decisió de canviar completament la configuració i l'ordre de creixement de l'edifici de nord a sud, i pensant en aquesta futura plaça que en aquells moments ja més o menys s'imagina que existirà, que és la plaça de Sant Jaume, ocupant l'espai on hi ha la capella i un porxo, doncs és una decisió d'una gran transcendència, una immensa transcendència, sobretot per la configuració urbana de la ciutat i fins i tot sobretot per l'imaginari col·lectiu polític del país. Per això jo crec que ho comentàvem abans amb en Marià, de la gran transcendència de la decisió política i de la decisió arquitectònica que Pere Blai i els diputats emprenen a l'hora de generar aquest bloc en el qual aquest gran bloc, que serà una façana monumental o una plaça inexistent, ara la plaça ens és com indubtable, però és una plaça que de fet té una història molt recent de configuració en el segle XIX, i amb una façana que trenca totalment amb la tradició de façanes barcelonines del moment, i un edifici fet amb una pretensió i una
modernitat i un trencament de les tradicions arquitectòniques del país que és d'una gran, d'una gran transcendència. Vull dir, aquí els diputats de la Generalitat opten per un estil nou, per una imatge, donar una imatge absolutament nova i de contemporaneïtat al seu poder. El seu poder ja no és el poder gòtic, el seu poder és el poder modern, el poder del, que s'expressa en un llenguatge modern, que és el llenguatge clàssic. I aquí estan dient, aquesta façana és un manifest polític a la nova política, diguéssim, de la Diputació del General de Catalunya. Aquí veiem l'única imatge, o de les molt poques que es coneixem, de la plaça abans de la destrucció de l'església de Sant Jaume i del porxo de Sant Jaume, és un dibuix que està a París, és un dibuix preparatori de l'àlbum de l'Alexander Laborde, del famós llibre Voyage de l'Espany, pintoresque monumental de l'Espanya, no me'n recordo, editat a París a principi del segle XIX, però aquest dibuix és un dibuix preparatori d'una làmina que no es va arribar a gravar, que no forma part de la, finalment de l'àlbum, i va quedar guardada en una carpeta i està a l'Institut d'Història de l'Art de París, és consultable online, no hi ha cap problema per accedir a aquesta, imatge com altres imatges d'altres monuments, i és una imatge que fins a fa relativament pocs anys no s'ha difós perquè per les dificultats d'accedir a les fonts franceses de gràfiques. Aquí veiem el creixement barroc, diguéssim, barroc renaixentista cap al pati dels Tarugers i fins a la baixada de Santa Eulàlia, que és un, esdevé tota aquesta zona secundària dintre del palau, mentre que l'espai eminent serà el bloc que, embolcallarà el gran espai sagrat i cívic que serà la capella o saló de Sant Jordi. També sobre aquest espai, com ja ha expressat en Maria Carbonell, hi ha dubtes sobre la seva realment natura original, que tot i que és un espai eminentment sagrat, la seva poca definició com a espai de culte ens fa pensar que de fet el que està volent la Diputació és un espai eminentment sacropolític, però que en aquesta barreja de continguts, que a més en l'antic règim sempre té el poder, que és un poder a la vegada sagrat i a la vegada, i a la vegada cívic, doncs el contingut cívic o polític és potser prou fort com per mitigui molt l'aspecte religiós d'aquesta nova d'aquest espai del saló. No, aquesta foto, més que res, us la faig, té una mica de demagògia, és per demostrar fins a quin punt les pintures de la dictadura emmascaren, un fet que ja s'ha anat reiterant, doncs la magnificència renaixentista del saló. No? Aquí aquest, no segue, això ja ho ha comentat en Marià i ho deixem. Doncs la gran transformació, una de les grans transformacions de l'espai urbà i de la política, i evidentment una transformació política que genera una transformació de l'espai urbà, és la conculcació de les institucions de govern de Catalunya després de la victòria del, diguéssim, del Borbó, del Felip V, i la renovació absoluta dels espais de poder de Barcelona. L'ocupació borbònica, i que pot ser entesa segons com una expressió o política o ideologitzada, de fet, quan la veiem en la representació física, en l'espai, entenem fins a quin punt aquesta ocupació té una realitat física, urbana, plasmable. Pensem en el plànol que acabàvem de veure, tots els poders de Barcelona, els poders cívics i els poders representatius, deixen d'existir sobre l'espai físic. Només queda Casa la Ciutat com una representació, a més mediatitzada, per l'autoritat, pel règim, per la monarquia absoluta. La Palau de la Generalitat passa a ser Reial Audiència, depèn del rei. El Palau del Rei segueix sent reial, el Palau del Lloctinent segueix sent reial, la Llotja de Barcelona, poder comercial, és convertida en caserna, i el Palau Reial. Tot el que està en vermell ha passat a mans d'una monarquia, i a més d'una monarquia hostil. Queda el Palau del Bisbe com a poders locals, el Palau del Bisbe, i un poder local mitigat a la Casa de la Ciutat. L'expressió física de l'ocupació
i de la conculcació de les institucions del govern de Catalunya està en el propi decret de nova planta, tan conegut, en el qual el punt, no el punt 50, sinó el punt tercer, diu l'audiència s'hi ha de juntar. Juntar vol dir realitzar els actes de les juntes, eh? No afegir, sinó ha de fer la seva activitat. L'audiència és la Reial Audiència, és un organisme que esdevé un organisme d'ocupació, doncs s'hi ha de juntar en les cases que antes estaven destinades a la Diputació i s'hi ha de componer d'un regente, etcètera, etcètera, etcètera. O sigui que el mateix decret de nova planta especifica en el punt tercer que tots els espais de poder de la Diputació del General seran ocupats per la Reial Audiència. Aquest saló, aquesta capella, passa, evidentment, en el moment en què és ocupat per la Reial Audiència, que fins aquell moment ocupava l'espai que avui en dia ocupa el Saló del Tinell i part del Palau Reial Menor, perdó, del Palau Reial Major, que avui en dia és seu del Museu Madés, la Reial Audiència es trasllada des de l'espai del Tinell al Palau de la Generalitat. El Saló del Tinell sembla estar afectat pels bombardejos. Heu de pensar que la ciutat de Barcelona va ser molt afectada pels bombardejos dels diferents setges que viu des de finals del segle XVII fins a 1714, que hi ha una seqüència de setges i una seqüència de bombardejos, i els edificis, l'enderroc d'edificis a la ciutat és molt, molt important. Hi ha una gran quantitat d'edificis que són afectats, i el Palau també ho és. Aquesta zona queda afectada, sembla ser, en les voltes pels bombardejos, i de fet esdevé un espai marginal sense ocupació específica, i a 1740 ja hi ha una primera petició perquè el regent de l'Audiència, que és el president de l'Audiència, que en aquest sentit, com en l'antic règim i com fins fa 4 dies, diguéssim, els caps d'estació doncs vivien en la pròpia estació de tren, doncs el regent de l'Audiència vivia en la pròpia Audiència. Llavors el regent de l'Audiència aspira a ocupar l'espai del Saló de Sant Jordi com a habitatge. Això no es produirà, l'ocupació d'aquest habitatge no es produirà fins a 1760, en què el que ara és Saló de Sant Jordi és compartimentat en horitzontal i en vertical amb una sèrie d'envans i és destinat a habitatge particular del regent de l'Audiència. Una ocupació que durarà força temps. A 1770, cap a 1770, Antonio Pons, que és un senyor que de fet es deia Antoni Pons, un valencià acadèmic, és un valencià que es va castellanitzar el nom i per això es diu Pons. És com el ministre d'aquest Illa, que cada vegada per fer veure que és d'això diu Madrid, perquè es noti que parla bé el castellà. Doncs l'Antoni Pons es va fer dir Antonio Pons. És un acadèmic al servei de la monarquia absoluta i que en un responsable d'arquitectura de la monarquia o de la supervisió arquitectònica de les fàbriques que es produeixen a Espanya, i en aquest viatge a Espanya, on fa un repàs de tots els monuments més importants de la monarquia, doncs es fixa en el Palau de la Generalitat i en una actitud ambigua que en aquest moment es té entre el gòtic i el Renaixement, és interessant la seva remarca sobre aquest edifici. En el viatge a Espanya publica el que jo crec que és la primera imatge del Palau de la Generalitat, la primera imatge arquitectònica que veiem en aquesta làmina d'aquest llibre. I diu, el mayor y más notable edificio de Barcelona es donde se junta, aquí torna el concepte aquest, junta la Audiencia Real. Mucho ha afeado a esta majestuosa fábrica los balcones que han añadido modernamente a las sencillas y regulares ventanas que puso el arquitecto, y aún es peor que eso, las ridículas celosías. Asimismo, se ha desfigurado interiormente, atajando salas con mezquinos tabiques y otros remiendos, rebajando la espaciosa altura del gran salón donde la Diputación celebraba en otros tiempos, resoluciones estas poco consideradas que suelen consistir en el capricho o mal gusto de uno solo. Todavía podrían enmendarse estos desaciertos
y el que contribuyese a ello ciertamente se acreditaría. O sigui que celebraría que el saló tornés a l'espai tal com havia estat. Esta diputación, eso es, obra nueva, tiene poco fondo y no se acabó de deshacer la antigua de estilo gótico, del cual todavía quedan muchas partes en lo interior. Y hay bien que reparar en ellas si se atiende a la materia, solidez y prolixas labores en escaleras, patios, etc. etc. O sigui que, malgrat Antoni Pons era un gran defensor de l'arquitectura clàssica i acadèmica i sobretot un enemic acèrrim del barroc, les construccions gòtiques les mig tolera. I sobre això hi ha un estudi molt ben fet del senyor Ramon Grau sobre els orígens de la revaloració del gòtic a Barcelona i especialment en Antoni de Campmany, però també en Antoni Pons, que mereix ser llegit amb molta atenció per entendre fins a quin punt aquests classicistes també entenen o accepten certa arquitectura gòtica. Aquí veiem una planta molt esquemàtica del Palau de la Generalitat amb la distribució dels espais tal com va arribar fins a 1820, quan definitivament és ocupat, no hi ha res en aquest món, però quan és ocupat per la Diputació, les primeres diputacions liberals. Tenim aquí, això és l'espai del Saló de Sant Jordi, en la qual diu Habitació del Regente, aquí ocupa l'espai de l'Arxiu de la Corona d'Aragó, que havia traslladat des del Palau Reial també, i les diferents dependències del Palau de la Generalitat. De fet, la reivindicació de la reocupació del Palau de la Generalitat per organisme de poder local o de poder nacional català és una qüestió que des de la fi o del procés de finalització de l'antic règim es repeteix reiteradament. De fet, les reivindicacions tant del Palau de la Generalitat com de fet de les antigues institucions anteriors al decret de nova planta, en un cas curiós, diguéssim, no són reivindicades a la fi de l'antic règim pels moviments polítics reaccionaris, com seran en altres territoris de la monarquia hispànica, el retorn dels furs, el retorn de l'antic règim, el tradicionalisme o el carlisme. A Catalunya, la reivindicació de les antigues institucions, igual com també el País Valencià, no conec altres territoris, però sobretot el País Valencià també, seran les forces liberals, les forces antimorbòniques, bàsicament, les que reclamaran d'alguna manera el retorn a la tradició, però no entesa com una tradició regressiva, sinó com una regressió liberal i progressista. Per tant, la reivindicació de la reocupació per un poder polític català del Palau de la Generalitat serà sempre una reivindicació liberal. El primer que farà una reivindicació d'aquest tipus no vindrà del món hispànic borbònic, sinó del món napoleònic, perquè el primer afrancesat, el Palau de la Generalitat, durant l'ocupació napoleònica, és ocupat per la, com en diuen, a la francesa, la cort d'apel·lació, o sigui, les forces napoleòniques treuen els diputats l'audiència, els jutges de l'audiència, i creen un nou organisme que es diu cort d'apel·lació. I el president de la cort d'apel·lació és un català que es diu Tomàs Puig, que és un dels protofundadors d'un pensament protocatalanista, diguéssim, defensor d'una Europa federal associada al món napoleònic, i ell fa un primer discurs en aquesta casa, en 1813, reivindica la legitimitat, diguéssim, de les antigues institucions i les institucions que havien estat anul·lades el 1716. Per altra banda, gairebé coincidint amb aquesta reivindicació, a partir de les Corts de Cádiz i la creació d'un nou organisme que seran les Diputacions Provincials, que no cal confondre amb les Diputacions de les Corts Antigues, però és un nou organisme que d'alguna manera sí que ell voldrà ser hereu d'aquestes Diputacions Antigues, doncs reclamarà des del seu origen en una tradició ja liberal també l'ocupació d'aquest espai. I en 1813, encara des de l'exili, perquè Barcelona està ocupada per les forces napoleòniques, doncs una delegació d'aquesta Diputació al rei d'Espanya demana el retorn del Palau a la nova Diputació, i la seva argumentació és molt interessant perquè a més tracta específicament del Saló de Sant Jordi. Diu:
Los primitivos fundadores de la libertad de Cataluña conocieron la necesidad de una diputación provincial. Aquí ya hi ha una falsa tradició. Ells són una diputació provincial, però l'antiga no ho era, una diputació provincial. Però bé, això és l'invent de la tradició, que diria el Thompson. Bé, doncs, coincidieron en la necesidad de una diputación provincial, que desde muy remotos tiempos residía en Barcelona y tenía su casa, que todavía conserva, con el nombre de Casa de la Diputación. Antigament als Països Catalans no hi havia palaus, els palaus només són del rei i del bisbe, tot el que més són cases, cases de la ciutat, casa de la Diputació, etc. etc. És com en francès, Hotel de Ville, casa de la ciutat, no té el... Té aquest sentit, no? Doncs la Casa de la Diputación, que fue edificada en los mejores tiempos de nuestra arquitectura. Aquel edificio, monumento de la libertad de nuestros padres, fue destinado posteriormente para audiencia del Principado, y el magnífico salón llamado de San Jorge, que es parte esencial y fue convertido en mediados del siglo pasado, porque eso está escrito en 1813, en habitación de regentes, afeando la hermosura con tabiques y divisiones necesarias para la comodidad de la vida. Pero el arquitecto que dirigió la obra, como si hubiese previsto la época feliz en que vuestra majestad había de restituir a la nación los derechos que habían privado a una mano opresora, y no olvidando los sentimientos de libertad que jamás han podido sofocar el despotismo en el pecho de los catalanes, la dispuso de modo que con mucha facilidad y poco coste puede reponerse a su primitivo estado. O sigui, a 1813... els diputats de Catalunya, perquè en aquell moment la Diputació no té les divisions provincials que té a partir de 1833, sinó és Diputació de tot el Principat, doncs reivindica ja l'ocupació d'aquest espai, que no obtindrà fins al bienni progressista entre 1820 i 1822, en el qual la primera Diputació ja farà unes primeres obres d'adequació, de retirada de l'habitació del regent i de recuperació de l'espai del Saló de Sant Jordi. De fet, però, fins a 1833 o 34, la nova Diputació Provincial, ara sí ja només de Barcelona, ocuparà aquest espai i l'ocuparà fins a finals del segle XX, diguéssim, no? D'aquest període tenim molt poques coses, i de la decoració interior en sabem pràcticament res, d'aquest espai, de com és recuperat. Aquí tenim la primera planimetria del Palau de la Generalitat, que correspon a un aixecament general de la ciutat de Barcelona fet per l'arquitecte Miquel Garriga i Roca, en què veiem la planta noble de l'edifici, que és pràcticament invariable amb l'estat actual, una fotografia molt primitiva com a fotografia de la façana del Palau de la Generalitat, en què ja han desaparegut aquells balcons de ferro que afiaven la façana, segons l'Antonio Pont, i s'ha recuperat el balcó primitiu. I un dels primers elements de decoració d'aquest espai, del Saló de Sant Jordi, és ni més ni menys que un mosaic romà, que és un mosaic romà que es troba en l'enderroc del Palau Reial Menor, a 1860, per part d'Elia Rogent, que és un arquitecte molt important de la restauració de monuments, però també de la destrucció de monuments, perquè, entre altres coses, és responsable no només de restaurar Ripoll, sinó d'haver enderrocat i urbanitzat el Palau Reial Menor de Barcelona, que era el gran palau que feia pendant amb el Palau Major. De les obres de destrucció d'aquest palau per la reurbanització d'aquest espai provoquen la descoberta d'un molt espectacular mosaic que representa unes carreres de circ, que és una tipologia de mosaic del Baix Imperi del segle IV bastant corrent. A Girona n'hi ha una altra de molt semblant, o de millor, a Girona sempre més. Doncs aquest es troba en el subsol del Palau Reial Major, és arrencat immediatament i del Palau Reial Major es trasllada a la decoració del Palau del Saló de Sant Jordi. Sembla que està ubicat a terra en un racó del palau, i és un mosaic de grans dimensions que ara es troba exposat en aquesta representació en el Museu d'Arqueologia de Catalunya. Què més sabem de la decoració de... 10 minuts? Sí, ui, encara puc explicar moltes coses. De la decoració interior d'aquest espai. En tenim molt poques imatges, malauradament, de l'espai interior, perquè l'espai realment cívic i important no és del seu interior, sinó sempre la seva façana, la seva plasmació envers l'exterior, que de fet és molt contradictòria amb l'espai interior. Aquí podem veure
la decoració que es fa amb motiu de l'avinguda de la reina Isabel II. Això és un àlbum commemoratiu que se li dedica, és un àlbum molt, un exemple típic d'adulació monàrquica ridícula, és un àlbum que està a la biblioteca del Palau Reial de Madrid, amb uns dibuixos i tota, bueno, apologia de la monarquia, no? I ens dona aquesta primera, jo crec, primera imatge, no sé si n'hi ha alguna altra d'anterior, jo diria que no, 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 jo no en conec cap altra i em sembla, pel que em diu Marià, tampoc no en coneixem de més anteriors. És una decoració feta en el moment on les parets són entapissades amb damasc, amb tela de damasc, i s'hi pengen unes pintures de l'Antoni de Viladomat, i a dalt s'hi escriuen uns víctors amb els noms de catalans il·lustres, entre els quals hi figura curiosament també un Carbonell, que deu ser l'Antoni Carbonell, suposo, o l'arquitecte. Viladomat com a pintor és el gran pintor, el que es considera el renovador de la pintura catalana al segle XVIII, i aquesta és l'aspecte que té el Saló a 1860, però poc després, encara no hauran passat 8 anys, la monarquia d'Isabel II caurà i es produirà el que se'n diu la gloriosa revolució de setembre, la gloriosa, del qual podeu veure aquí aquesta imatge, en el qual és curiós perquè això es va publicar amb un subtítol que diu «El poble de Barcelona crema els retrats del primer i darrer Borbó d'Espanya, 1868». Ells es pensaven que era el darrer, però no ho ha estat així. És interessant aquesta imatge perquè es pot semblar una recreació més o menys idealitzada d'un procés revolucionari en el qual des del balcó de l'Ajuntament es llença la pintura de Felip V, i aquí veurem que en el Palau de la Generalitat s'hi ha col·locat aquesta pintureta, que no sé, no la veieu? Ai no, per aquí tret el paper, i tornem a ser. Aquesta, la pintura, ara ho veieu? Ara sí. No. Bueno, sí que veieu a dalt, al de dalt a la dreta, a la vostra dreta, la pintura que hi ha en el balcó de la Generalitat serà una pintura que realment hi és en el Palau de la Generalitat, com veurem immediatament. Si la façana de l'Ajuntament havia estat en la primera meitat del segle XIX la façana dels grans esdeveniments polítics, de les bullangues i de les revolucions, a partir de la segona meitat del segle XIX la façana de la Generalitat serà, o sigui, la façana del Saló Sant Jordi, serà la façana representativa dels grans esdeveniments polítics, la Revolució de Setembre i més tard, durant el sexenni democràtic, la proclamació de la Primera República Espanyola a Barcelona, també des del balcó del Palau de la Generalitat, que és aquesta imatge que teniu a sota. En aquest període, què decora l'interior del Saló Sant Jordi? Les parets semblen nues, i segons una descripció que se'ns fa a 1887, molt interessant, per part d'un historiador, un crític, Coroleu, en un llibre de guia de Barcelona, Barcelona i sus alrededores, en diu: «El aspecto de este grandioso local, con sus paredes blancas y escuetas, es frío por todo extremo. Solo puede vencerse esta impresión evocando el recuerdo de las grandes escenas que han pasado en este recinto. Hay en este salón un cuadro de Sanz representando a Prim en la batalla de Tetuán». Aquí podeu veure el Prim en la batalla de Tetuán, que és la pintura que els revoltats de la Gloriosa col·loquen al balcó de la Generalitat quan Prim encara és considerat un general procliu als catalans i liberal. Aquesta pintura presidirà el Saló de Sant Jordi. Què hi ha en el Saló de Sant Jordi? A la de Sant Jordi hi ha un programa de pintures bàsicament pensades dintre del liberalisme militarista i colonial del segle XIX, en el qual hi ha aquesta imatge, doncs, de Prim derrotant els moros. Els voluntaris catalans a la guerra de l'Àfrica, amb les barretines, que seran en aquell moment un dels grans referents del patriotisme liberal català i espanyol, la campanya d'Àfrica. I l'altre és l'embarcament dels voluntaris catalans, un embarcament
de voluntaris catalans i també per la illa de Cuba en rememoració dels voluntaris de la Guerra d'Àfrica. O sigui, el pensament aquest, sobretot de la projecció colonial d'Espanya i Catalunya en el segle XIX. Però també aquest espai acull altres imatges que avui en dia ens poden semblar inversemblants, com és, per exemple, aquesta pintura d'un pintor que tenim a baix, un pintor filipí, també vinculat al món colonial espanyol, tot i que ell al final de la seva vida es posicionarà a favor de la independència de Filipines, una pintura de grans dimensions, de gran format, que es diu Spoliarum, que és un tema de gènere romà que avui en dia no entenem, o costa d'entendre què hi feia, però havia estat comprada per la Diputació de Barcelona en diferents exposicions provincials o generals d'art per ennoblir i dignificar aquest saló. Finalment, aquesta pintura està avui en dia al Museu Nacional de Filipines perquè les autoritats franquistes, per congraciar-se amb les autoritats filipines, li van donar durant l'època de la dictadura. Aquest conjunt heterogeni de pintures que decoren el saló entenem que arriba fins a principi del segle XX, quan el panorama canvia completament en el moment, a partir de 1907, quan en les eleccions a diputats guanya la Solidaritat Catalana i entren diputats republicans i regionalistes de la Solidaritat a la Diputació, i la Diputació passa a desenvolupar un programa de reivindicació nacional i de reivindicació política completament diferent al que havia estat fins aquell moment. El 1907, Enric Prat de la Riba, que assumeix la presidència de la Diputació, encarrega amb un gest absolutament modern i renovador la restauració del Palau de la Generalitat a un equip format per un arquitecte arqueòleg i un historiador. Una de les primeres operacions de restauració més importants que s'han produït al país està pensada ja amb uns estudis previs de l'edifici per entendre històricament l'evolució d'aquest edifici i la seva configuració per després pensar com restaurar-lo. I Enric Prat de la Riba, en una de les primeres sessions del Institut d'Estudis Catalans, del qual està representat aquesta acta que veieu aquí, doncs especifica que encarrega a Puig i Cadafalch i a Miret i Sans, que era un historiador documentalista, que facin un estudi del Palau per deduir-ne com se n'ha de fer la restauració. Un exemple que potser avui en dia encara caldria seguir en més d'un cas en què no, és així, no es fan així les coses. Aquest encàrrec genera un estudi que serà la primera monografia d'un monument català feta amb aquesta compenetració entre les dues banques de la història i de l'arqueologia, que és l'estudi de Puig i Cadafalch al Palau de la Diputació del General de Catalunya, que publica el propi Institut d'Estudis Catalans pocs anys després. Puig i Cadafalch no només serà l'arquitecte responsable ideòleg de la intervenció en aquest palau, sinó que de fet serà president de la Mancomunitat de Catalunya entre 1917 i 1923, també amb efectes importants sobre el Saló de Sant Jordi, perquè el Saló de Sant Jordi, en 1913 o 1911, Enric Prat de la Riba encarrega la decoració a un pintor modern, extraordinàriament modern del moment, que és Joaquim Torres García, un pintor d'origen uruguaià afincat a Catalunya i integrat en el moviment noucentista, el qual desenvolupa un programa pictòric extraordinàriament modern i original que fracassarà, de fet, perquè en 1917 serà interromput per pressions que no acabem d'entendre, i després d'una discussió que reporta Torres García amb Puig i Cadafalch, al·legant falta de recursos econòmics, queda interrompuda l'obra i en aquell moment és tapada amb unes teles i queda silenciada fins que es produirà després la intervenció de la dictadura per part del president de la Diputació de Barcelona, Milà i Camps. Aquesta pintura, que no entraré a explicar perquè és bastant complexa, aquí en tenim els exemples, la presentació com estava distribuït, aquest plafó es diu Catalunya Eterna, rememora sobretot el món clàssic, i a partir del món clàssic divideix diguéssim culturalment o la vida entre la vida activa i la vida especulativa. Tota la banda de pintures del carrer del Bisbe estarien destinades a la vida especulativa, mentre que les de la banda del carrer Sant Honorat serien dedicades a la vida activa, en una confrontació de plafons. Tindríem aquest és el que presideix la Catalunya Eterna, i trobaríem aquest és dedicat a la terra,
és la Catalunya Activa, i les muses, tampoc no els veu, bueno, és el dedicat a la vida especulativa, així com aquest, que és, una pintura extraordinàriament abstrusa, la de l'extrem inferior dret, amb un déu Pan unes danses bàquiques, que és el que es titula Lo temporal no és més que símbol, que és un poema, un vers d'un poema d'aquest. La comprensió d'aquest programa devia ser especialment difícil, i és especialment remarcable a les pintures que no va fer, perquè també se separen prou ideològicament de les que vindran després, en les quals són unes pintures que assumeixen absolutament la contemporaneïtat i la realitat del moment, que és la Catalunya Activa, diguéssim, representat en dos, en la bòbila i aquella altra que representa les fàbriques, la modernitat més els avions. A dalt hi ha un avió, pensem que això està pintat en 1913-14, en el qual els avions són d'una modernitat extrema, és la plasmació més gran del que és modern en aquell moment. La fàbrica, patrons i obrers en una convivència no conflictiva, però pensem que aquestes pintures s'estan produint en un moment que és 1917, i 1917 és l'any de la Revolució Russa, i la Revolució Russa canviarà el món i sobretot canviarà la correlació de forces polítiques també a Catalunya, i plantejarà culturalment els temes d'una manera molt diferent. Aquest programa queda aturat i no serà fins a la dictadura de Primo de Rivera, quan després de la definitiva dissolució de la Mancomunitat, entre el cop d'estat de Primo de Rivera 1923 i el de 1925 es produeix la liquidació de la Mancomunitat, i en 1925 la Mancomunitat desapareix i es retorna a la Diputació Provincial. El president de la Diputació Provincial, que és Milà i Camps, un comte d'aquests aristòcrates ennoblits durant la restauració borbònica, doncs desenvoluparà aquest programa pictòric, que jo us el resumiré no amb el que jo pugui explicar, sinó amb el que va dir en Josep Maria de Sagarra, l'escriptor, a la novel·la Vida privada, que a l'inici de la segona part, quan fa una perspectiva del que era la ciutat de Barcelona en el moment de l'exposició del 29, diu: al Palau de la Generalitat la follia de Milà i Camps va quedar pintada a les parets amb les pintures més grotesques i més infames que s'hagin pintat mai. Una colla d'artistes desaprensius interpretaren la història reaccionària d'Espanya al gust de Milà i Camps. El fantàstic aristòcrata se li convertí la visió del món en una mena de manicomi d'arestes gòtiques. L'arquitecte Rubió i Boivé li anava inflant el cap amb una manxa perquè la seva fulla gòtica fos més monstruosa. Milà i Camps volia que li donessin el toisó d'or, volia que el fessin virrei de Catalunya i volia entrar a la catedral amb una carrossa tirada per tots els lleons del parc. El lleon del parc vol dir el parc zoològic. Bé, doncs el programa pictòric, que és una elevació de l'antic règim, de les formes antiparlamentàries, de l'expansió colonial, de l'imperialisme, no és sols el Saló Sant Jordi, és tota una sèrie d'elements dintre del Palau. En la galeria precedent al Palau, i col·loca en aquesta diapositiva del mig, imatge del mig, veiem el tríptic commemoratiu dels morts en les campanyes de l'Àfrica, sempre amb aquest record. Pensem que estem en un context de nova guerra d'Àfrica, hi ha la guerra del Marroc en aquests moments i l'expansionisme espanyol sobre el Marroc, per tant la victòria sobre l'infidel, sobre els musulmans, és de nou un tema recurrent, i per això un dels elements més importants de les pintures és la batalla de les Naves de Tolosa, que és una batalla contra els andalusins o contra els musulmans espanyols, segons s'interpreti. O sigui que els andalusins és el nom que es donaven ells mateixos, i després la batalla de Lepant, que és la gran derrota de l'otomà per part de la cristiandat. No? Són temes espanyols, però són temes també que s'han d'entendre en un context general de colonialisme i de món colonial del que és l'Europa en la primera meitat del segle XX, on el programa colonial és essencial en tots els països, no només en el nostre. No estem parlant d'una excepcionalitat espanyola, que tots aquests
temes s'han de posar en un context internacional en el qual no són més que un element fins i tot gairebé marginal o secundari. La República entendrà que aquest programa és incompatible també amb els seus principis i després d'un dictamen ja fet en el darrer moment de la dictadura per part de la Diputació de Barcelona, encarregat pel seu president Maluquer i Viladot, tres especialistes o tres representants d'organismes barcelonins, de l'Institut d'Estudis Catalans, del Foment d'Arts Decoratives i de l'Associació Amics de l'Art Vell, fan un dictamen que demanen ja la retirada de les pintures. Aquesta retirada de les pintures es portarà en part, serà efectiva i la portarà a terme el conseller Tarradellas de Governació i es retirarà únicament el plafó central dedicat a la Mare de Déu de Montserrat i als Reis d'Espanya, que aquí el veiem retirat a principis de l'any 32 i que es traslladarà al Museu d'Art de Barcelona. El Saló tindrà uns dels actes més importants del Saló seran en aquell moment la capella funerària de Francesc Macià, que va morir el Nadal de 1933. Aquí veiem el president Macià l'any 32, al tornar de Madrid de la presentació de l'Estatut amb els murals encara in situ, i durant la guerra el president Companys amb el president Aguirre d'Euskadi enfront del taster de la plaça Sant Jaume amb els murals retirats i les teles que ho cobrien. Immediatament després de la guerra, aquests murals tornaran al seu lloc i es col·locarà en aquest espai preeminent i serà fins a l'any 2009, em sembla que ho han tapat, però encara hi segueix sent aquesta làpida que diu a la permanente memoria de los caídos en la gloriosa cruzada nacional a la Diputació Provincial de Barcelona 1936-39. D'alguna manera, la dictadura franquista, en gran part, en molts aspectes culturals i artístics, és un retorn als plantejaments de la Diputació barcelonina d'època de la dictadura. Durant el període franquista, la contestació a les pintures seguirà mantenint-se de forma larvada i a l'any 66, un manifest de diferents personalitats, entre elles Alexandre Cirici, Enterrats, pintor i altres crítics, també hi ha en Rafael Bonet, en Martí de Riquer, els René Metràs, els galeristes, el Sebastià Gasc, en Boigues, etc., fan un manifest que es diu En defensa d'una obra maestra de l'arte contemporània, als anys 66. Als anys 60 hi ha una reivindicació de la tradició republicana i anterior d'art contemporani del país, doncs es demana la restitució dels murals de Torres Garcia. I serà en un període molt concret, que és l'any 67, que és el cinquantenari de la mort de Prat de la Riba, en què la Diputació de Barcelona, la Diputació franquista, intenta assumir d'alguna manera el llegat catalanista de Prat de la Riba en un intent de renovació i d'acostament tímid al catalanisme polític, que el president de la Diputació, que en aquell moment és el de Müller i de Badal, un membre de les famílies molt vinculades a la Lliga catalanista, doncs promou la recuperació d'aquestes pintures. La recuperació de les pintures de Torres Garcia és un fenomen molt interessant políticament i artísticament. No es dona perquè sí, es dona perquè hi ha uns plantejaments polítics de recuperació de la figura de Prat de la Riba dintre una lectura franquista del catalanisme conservador de la Lliga. Aquestes murals són arrencats, es mantenen els murals que hi havia de l'època de la dictadura i es traslladen en diferents espais que i avui constitueixen la sala Torres Garcia, que jo ara no recordo en quin moment es va configurar així com la veiem ara dintre del procés de renovació del Palau de la Generalitat. I per acabar, doncs, una mostra d'aquesta immutabilitat permanent que d'alguna manera jo crec que també ens està explicant les limitacions polítiques i culturals del que ha estat l'anomenada o mal anomenada transició espanyola, en el qual veiem com la incapacitat d'afrontar el problema polític i artístic d'aquestes pintures doncs ha perdurat durant tots aquests darrers 40 anys. Jo recordo, perquè era membre d'una comissió per a la restauració del Palau de la Generalitat dels anys 90, 94 o 95,
amb l'Eduard Carbonell i el que llavors conseller de Governació, em sembla que era, o de president de Governació, em sembla que es deia, que eren Trias, una conversa a peu dret en aquest espai, aquí, entre nosaltres tres, en què li proposem al conseller la retirada de les pintures i no se'n vol ni sentir parlar. I és un tema que políticament en aquell moment ningú s'atrevia encara a afrontar. I és un tema que no s'ha afrontat fins que també els esdeveniments polítics d'aquest país doncs, han arribat a on han arribat i les autoritats del país han tingut una visió de futur, d'un altre futur pel nostre país i també d'un futur plàsticament diferent pel nostre país. I això és tot. Fem una pausa de 30 minuts. Ens veiem aquí a les 12.